Aquesta review hauria d'haver sortit fa molt? Sí. Avui vinc a parlar-vos de desconeguts. Llavors, primer de tot, dic que això se suposava que no va ser un reading blog. Us deixaré el meu intent de blog aquí, però ja us aviso que va ser bastant fallit. O sigui, vaig gravar 2 cops o 3? No serveixo per fer blogs. D'acord, tenim. Aquí jo no me'n recordo ni els noms. I m'ho vaig llegir a principis de gener. O febrer, no ho sé. No, gener, perquè febrer no vaig llegir. Però bé, doncs, desconeguts, tracta d'un noi i una noia que es coneixen en un McDonald's, diria. Bé, es coneixen per les xarxes socials. I llavors es troben en un McDonald's. Llavors, des del principi amb això, sospitava una mica. I paral·lelament veiem un suïcidi, assassinat, no se sap molt bé què és. Al principi es creu que és un suïcidi, després, bueno, fan un munt de teories. Al costat d'un pont, un noi a terra, mort. Llavors, aquestes dues històries van corrent paral·lelament. Sí. I després tenim una tercera història de dos amics, que aquesta ja comença més endavant, i ja veureu per què. Però veureu que les tres tenen relació i corren a diferents temps. Llavors, el dels temps a mi em va confondre una mica, però li donava molt de joc, perquè quan tu canviaves d'una perspectiva a l'altra, jo l'únic que volia era tornar a la perspectiva anterior, i era com que tota l'estona podia tornar a la perspectiva anterior, però també m'interessava molt el que estava passant. La part de l'assassinat m'interessava molt més que la seva conversa dels dos coneixent-se, però tot i així, ells dos coneixent-se, quan acabes de llegir tot, et dones compte que és molt més important del que tu pensaves des d'un inici. Em va semblar... Vale. Això ara ja potser que no us quedeu si no l'heu llegit, perquè hi ha spoilers. L'únic que sí que vull dir... Trigger warnings per assaltament, es diu? Assetjament sexual. Hi ha un intent por ahí, en algun punt. Sé que podria ser una... Llavors, què anava a dir? Sí, per la gent que l'heu llegit, o els que us és igual menjar-vos els spoilers, aquest llibre, a mi el que em va semblar és que la relació d'ells dos, l'autor fa que a tu et comenci a agradar i llavors li dona un gir. Jo des del principi sospitava d'ell, però... També va haver moments en què sospitava d'ella. I després ja, quan començo a veure les converses entre els dos amics, ja vaig dir, això no pinta bé, les converses entre els dos amics tenen alguna cosa a veure, no anirà bé. O sigui, no, aquests dos passarà alguna cosa. No tenia clar qui era el mort i qui era el viu, això sí que us ho dic, però sabia que un dels dos era mort. I la noia, al principi vaig sospitar d'ella, però després ja era bastant obvi que no. I quan veig dia, el mateix dia, dia no sé què, de no sé quantos, però una estona abans, i en el mateix pont vaig dir, l'amic ha matat en el Wild. I sí, vaig adivinar. Però, sincerament, prefereixo haver-ho endevinat que no... que es fa alguns cops de que era impossible que ho endevinessis. Per què? Ah, sí, perquè l'autor va decidir que no ho podries endevinar perquè hi ha alguna que ningú sap i que és el que ens porta a l'assassinat. Va ser molt satisfactori quan vaig arribar a qui era l'assassí i a qui havia assassinat, però llavors vaig començar a patir molt per ella. I quan estan en el pàrquing jo estava pensant, és que la mata. I ella movent-se amb els cotxes i jo pensant, em troba la seva situació?
i és que no, és que la meva reacció és quedar-me bloquejada. I llavors quan entra la detectiu, llavors ja va ser com, ara, ara, aquí t'he vist, aquí t'he vist. Em va agradar molt al final, va ser molt satisfactori i potser, només potser, començo a llegir alguna cosa de thriller que no sigui Agatha Christie, que me'ls he de llegir, que és per, perquè sí, perquè me'ls he de llegir, i que no sigui Kassel, que potser segurament no me'ls llegiré, perquè no és... no. Ja sé que ho vaig dir en els meus propòsits, però segurament no me'l llegiré, ja us ho dic. Però potser m'hi llegeixo algun en plan Asesinato para principiantes o Alguien está mintiendo, un d'aquests. I bueno, El piso 1000 en realitat no és com d'un assassinat, no, no sé si és d'un assassinat, no sé què és, però és bastant interessant. L'únic problema és que es fa una mica pesada per mi. I les perspectives i els seus drames, que no són tan dramàtics, no sé. Bueno, el cas que aquest llibre crec que li vaig... Bueno, us deixaré el rating aquí. Espero que us hagi agradat molt aquest vídeo. La veritat, és un llibre que jo recomano bastant quan me'l va... al principi em feia cosa, perquè ja està bastant en el gènere i llegeix bastant misteri. Jo no. És el primer llibre així amb algun assassinat i tal que no sigui de fantasia, que llegeixo. Bueno, no, no és el primer, però com si ho fos. I la veritat, em va agradar. Em va agradar. Ho veig una bona introducció. Així que ens veiem el pròxim dia. Adeu!